Les obres de la carretera nacional 340 haurien d'haver començat ara, després de la Fira de la Candelera, però l'Ajuntament de Molins de Rei ha informat als veïns i a les veïnes de la zona que les reformes s'aplaçaran. El motiu és un desajust de les adjudicacions. La licitació de les obres que estan duent a terme per part de l'àrea metropolitana s'han encallat, estan en un moment de retard perquè precisament hi ha baixes temeràries per part de les empreses licitadores de la carretera i això fa que el temps es demori més. Per tant, estem possiblement a expenses de començar les obres més cap a finals d'abril que no pas a principis de març, que era la idea inicial. Ramon Sánchez ha defensat que es tracta d'un imprevist freqüent que inclús es va produir amb el projecte de la biblioteca i assegura que se seguirà endavant amb les obres. Sabem que s'ha endarrerit, però no per culpa de l'Ajuntament. Això nosaltres, en definitiva, tenim aquesta licitació delegada a l'àrea metropolitana i estem a expenses del que provoqui l'àrea. Però també hem de dir que això no és culpa de l'àrea metropolitana, simplement és els processos normals d'una licitació d'una envergadura com és aquesta. Les obres es faran sí o sí, això és impepinable. Llavors l'únic que estem pendents és precisament d'aquests tràmits administratius que s'hagin de fer per tal de poder fer l'adjudicació, signar el contracte, fer el pla de salut i seguretat i llavors poder començar les obres de la carretera. El que és evident és que hi ha els diners, hi ha la voluntat de fer-la, la licitació està feta i l'adjudicació està a punt de poder-se dur a terme. Així, durant la reunió informativa s'ha explicat la situació actual de les obres, s'ha procurat resoldre els dubtes dels assistents i de les assistentes i s'ha garantit que tot estirà si començarà a treballar al mes de maig.